Pues el arxiu el descobreix l'any 1999 de casualitat. Més que una troballa, es tracta possiblement d'un rescat, ja que l'arxiu es trobava en un magatzem d'un draper i, pues, ai, de casualitat, me'l mostra i bueno, pues, la sorpresa és majúscula, donat el nombre de les imatges i la qualitat d'estes. Es tracta d'un arxiu format per 10 caixes de fusta de principi de segle i en 500 imatges, 50 imatges per caixa, en negatius estereoscopis, en vidre. La qualitat és fantàstica i l'estat de conservació era prou bo. En principi, el personatge que mostra l'arxiu es tracta, pues, d'un home, d'un comerciant de Tànger dedicat al reciclatge de paper. Ell venia el paper dels diaris. I clar, no sé si ell coneixia exactament el que ell tenia ahí guardat. No vam aconseguir mai que ens donara cap informació sobre la procedència de l'arxiu, que encara per a nosaltres és un gran misteri. El cas que, tras diverses negociacions, una llarga negociació, l'arxiu al final és adquirit per tres fotògrafs, entre els quals estic jo, Jesús Rocandio, director de la Casa de la Imatge, i Carlos Calàbia. L'arxiu es deposita a la Casa de la Imatge, Jesús Rocandio com a un expert fotògraf en fotografia antiga és qui dirigeix la restauració de l'arxiu i es comença la investigació que du a terme Carlos Traspaderne, fotògraf i amic i col·laborador de la Casa de la Imatge. En principi, veig que són negatius i, per tant, no era una col·lecció comercial que, evidentment, tenia que ser a partir de positius. Això per una part. Després, el fet que siguin estereoscòpics, és a dir, que tinguin sobre el mateix vidre, el mateix negatiu, dues imatges, la imatge presa dues vegades, suposa que per a la conservació d'elles, en cas de que una estigui un poquet tocada o alterada per el pas del temps, l'altra podia estar en molt bones condicions. Aleshores, el rescatar les imatges contingudes en els vidres era molt més fàcil. Cal destacar la importància de la visió fotogràfica, en aquest cas, d'un autor totalment amateur, i la importància que té per la modernitat del seu punt de vista. Els enquadraments estan fets amb molta precisió i el seu discurs és molt variat. Tenim que pensar que és un oficial i que ve a retratar el món dels oficials al front, en aquest cas, el front occidental d'aquesta contienda, de la guerra. No es tracta d'un arxiu que està pensat per a relatar la guerra, es tracta d'un arxiu per a ser utilitzat en un àmbit personal, en un àmbit familiar, en un àmbit domèstic. I és un punt de vista descriptiu que representa certa desconnexió en els fets que estaven passant a la guerra. Ara bé, les imatges, per exemple, són molt descriptives de la destrucció de l'àmbit o l'ambient del soldat al front, també de la retaguàrdia. I
dels personatges que vam participar, n'hi ha fotografies d'immigrants vinguts de Vietnam per a treballar. N'hi ha fotografies de prisioners. Arrepleguen un àmbit prou general de la contienda, en aquest cas. Jo me quedo al·lucinat quan aquell home trau una caixa de fusta en un pes notable, una caixa perfectament acabada, de fusta de faig, i a l'obrir-la jo veig en unes ranures primorosament fetes tots els negatius en vidre arxivats. Quan es comença a treure les imatges i ficar-les al contrallum per a veure el seu contingut, reconec els paisatges de la Primera Guerra Mundial, els paisatges desolats, els arbres destrossats, els uniformes, els mostatxos dels oficials que apareixen en aquestes imatges, una maquinària bèl·lica determinada. I jo quasi no puc creure el que en aquest moment acabe de descobrir. Jo agarro una caixa, agarro una altra caixa i no sóc capaç de veure ni obrir més caixes, perquè tampoc volia demostrar el meu interès a aquesta persona que volia vendre, òbviament, l'arxiu pues, al màxim preu possible. Aquestes coses només passen molt poques vegades a la vida. Jo m'altere i en aquesta alteració em fico en contacte amb el meu amic Jesús Rocandio per a anunciar la troballa, el descobriment, i mirar de quina manera ens podem fer en ell. Jo, en les successives visites que faig al magatzem on es trobaven les imatges, cada vegada vaig ser conscient que es tracta en realitat d'un arxiu important, en un valor no tant econòmic, sinó en un valor cultural, històric, i que, a més, no es podia quedar ahí. Estem parlant d'un rescat, d'algo que està perdut. Molts arxius s'han perdut per a sempre. En aquest cas tenim la sort i el públic pot ser conscient de que aquest arxiu, a més d'estar rescatat, està a l'abast d'investigadors, d'un públic, és una narració que se pot contar i que en aquest aspecte té un gran valor.